Sí, però... Però no me capto. Omplí molt. Fora la parella. No m'hauré de ficar algun puesto més alt? No, home, no, que ells van sí, evolucionant. Sí, però mira, que no tinc prou puesto de... Home, no els agarres a tots, agarres els que agarres, ja està. I no cap, com que agarres, sempre fan cas al pastor o al cap de dansa. O sigui, mentre siguis que és el de davant...